Bon dia. Provava el micro, funciona. Bon dia a tothom, benvinguts al primer congrés del Romesco, una cita que al final neix amb la voluntat de posar en valor un dels grans tresors de la nostra gastronomia i de la nostra identitat col·lectiva. El Romesco no és només una recepta, és una història compartida que parla de la nostra mar i de la nostra terra, de la cultura marinera i de la pagesa també, de la força d'un territori que sap transformar els seus productes en patrimoni i en símbol. Avui fem un pas endavant per projectar-la més enllà, amb veu pròpia i amb vocació universal. Aquest congrés vol deixar el segell de Tarragona i del seu territori, una ciutat i unes comarques que s'obren al món mostrant el seu producte, la seva cuina i la seva gent. I ho fem des de la convicció que el Romesco és la fusió de tres valors fonamentals: territori, patrimoni i gastronomia. Tot això ha estat possible gràcies als fons Next Generation, a l'organització i l'impuls del Patronat de Turisme de l'Ajuntament de Tarragona i a la feina rigorosa i entusiasta d'un comitè científic que ha fet un treball incansable per fer tot això possible. Us he de fer una nota personal perquè jo soc de Marcelada, ho notareu amb el meu accent, també mallorquina d'origen, però amb arrels serrallenques, d'aquest barri mariner que també és ànima i memòria de la ciutat. La meva àvia, la Melaneta, no només és una de les grans romescaires de la ciutat, sinó que, a més, venia peix al mercat. Tocava i estimava el producte com ningú. Per això, presentar avui això em fa especial il·lusió. Al llarg d'aquesta jornada gaudirem de ponències, sessions de cuina i taules rodones amb alguns dels grans noms de la gastronomia, la recerca i la comunicació. Tots ells ens ajudaran a pensar en el Romesco no només com un plat, sinó com un relat de qui som i com ens volem explicar al món. Per començar, donem pas a la part institucional i demanaré que pugi a l'escenari la consellera de Turisme de l'Ajuntament de Tarragona, la senyora Montse Adán. Gràcies, Aina. Ens feia molta il·lusió per les teves arrels serrallenques que avui estiguessis aquí. No nomenaré a tots perquè me'ls oblidaré. Estem realment rodejats de grans professionals, autoritats, amics i amigues. Com dèiem ara amb una companya, ja el tenim aquí. Ja estem al primer Congrés d'Investigació Tècnico-Cultural del Romesco de Tarragona. Fa uns mesos, quan el Patronat de Turisme de l'Ajuntament van començar a definir aquesta trobada, ja sabíem que seria tot un repte. Un repte per al municipi, un repte per al plat i també amb la voluntat que havia de venir per quedar-se. Volíem una trobada innovadora, que plegués experts d'arreu del país, que construís un autèntic relat històric, científic, gastronòmic i cultural al voltant d'un plat, el Romesco de Tarragona, una de les salses més emblemàtiques de la cuina catalana i, sens dubte, producte identitari de la nostra terra i de la nostra tradició culinària. Sabíem que no seria fàcil, però crec que ho hem aconseguit. Gairebé 200 participants en aquesta primera edició. Tot un èxit, que estem més que agraïts per la presència de tots vosaltres avui aquí. Demano que em disculpeu si aquests dies he estat una mica, diguem-ho, insistent, trucant-vos, compartint la meva visió del Congrés, però és que de veritat volia que vinguéssiu a compartir, perquè creiem molt en aquest Congrés. No només per al Romesco, que també, sinó perquè creiem que és una oportunitat de fer territori, una bona manera de sumar entre tots per consolidar el que és una realitat, que les nostres comarques són un referent de la bona gastronomia i que cal treballar i projectar entre tots. Gràcies a tots per compartir amb nosaltres aquesta il·lusió de ser terra gastronòmica. S'ha treballat molt de valent i permeteu-me que faci un incís en els agraïments, sobretot gràcies a tot l'equip del Patronat de Turisme de l'Ajuntament de Tarragona, amb la Joana Conesa al capdavant per creure-hi i treballar de valent, així com tot l'equip
de l'Ajuntament de Tarragona, Comunicació, els que ens donen suport per als NECs. Gràcies també a l'empresa organitzadora de l'esdeveniment, l'Andrea, la Pilar, la Sílvia, la Gemma. I, evidentment, gràcies també a tot el comitè científic del Congrés, amb el seu president, Xavier Allué, que ha estat un plaer treballar amb vosaltres, però també amb l'Òscar Gómez, l'amic Moja Quat, la Carmen Alcaraz, el Guillermo Fernández, el David Soler. Tots plegats sou qui doneu sentit en aquesta trobada amb una proposta de continguts que de ben segur compliran les expectatives de tots els que estem avui aquí. Però no vull oblidar-me de la gent del Serrallo, dels pescadors, dels cuiners, de les famílies del nostre barri. Gent com el Javi Baciana, el Pitu, l'Òscar, la Rosa, el Ros de la Guita, el Lluís de la Barca, el concurs de mestres romescaires, els mestres i mestresses del concurs del mestre romescaire, que són al final els grans perpetuadors. Però també deixeu-me que faci un incís especial per les nostres àvies del Serrallo, les perpetuadores autèntiques d'aquest romesco de Tarragona i que també tindran un paper molt protagonista en aquest congrés. Són persones i famílies que representen la manera més fidels als orígens del romesco de la nostra ciutat, que neix a les barques de la pesca de Tarragona fa molts anys. Gràcies a elles, persones que s'han encarregat de mantenir la seva manera de fer a la cuina de la generació rere generació. Tarragona pot presumir del seu romesco i també de la seva identitat gastronòmica mediterrània. Ja acabo, però agraïm també profundament la participació dels representants dels diferents municipis de les comarques de Tarragona que estan avui aquí amb nosaltres, de les DOs, denominacions d'orígens, de les cambres, perquè gràcies a tots ens està convertint en una potència gastronòmica a ulls de tothom. Reus, Salou, el Vendrell, Valls, Torredembarra, Vila-seca, Cambrils, i no em voldria deixar ningú, perquè la clau de l'èxit és la suma de tothom. El romesco n'és un exemple. Des d'aquell romesco de peix a les barques, cada municipi ha sapigut adaptar-lo a la seva identitat, a la seva forma de ser. I creiem que aquest és el camí. Som una potència gastronòmica, però encara ho hem de ser més. I ho hem de fer potenciant la nostra identitat, a la nostra cuina, a les nostres cases, potenciant les nostres arrels. Hem de creure en el nostre producte i en la nostra manera de fer. Si volem projectar-nos al món, ho hem de fer pensant en allò que ens fa diferent. I permeteu-me que acabem amb una frase que no voldrem oblidar mai. Des de la nostra autenticitat, des de lo local, ens podrem projectar al món. Moltes gràcies i benvinguts al Congrés. Gràcies a la Montse per la confiança. Ara demanarem, ja que tenim la sort, el privilegi de tenir-lo entre nosaltres, que pugi l'Eduard Xatruc, xef del restaurant Disfrutar, amb 3 estrelles Michelin. Molt bon dia a tots, autoritats, restauradors, restauradores, tothom que està aquí, no em vull deixar ningú, com s'ha dit. I dir que estic molt content d'estar aquí, per mi és un orgull poder estar a la sessió inaugural d'aquest congrés del Romesco per diversos motius. Diguéssim, soc cuiner, per la qual cosa qualsevol persona que estimi la cuina estima el Romesco i el que significa. Per altra banda, tots sabeu que soc de Vila-seca, però també vaig néixer a Santa Tecla, o sigui que també soc tarragoní, per la qual cosa, diguéssim, les meves arrels són aquí. I és un orgull, la veritat, veure que com aquí a Tarragona tenim aquest patrimoni que es diu Romesco, que moltes vegades ho pensem en clau local, però és de les elaboracions catalanes, de la cuina catalana, més internacionals. Si te'n vas a la Xina, si te'n vas als Estats Units, si te'n vas al Japó, la gent parla de Romesco. La salsa Romesco, el que passa que ho tenen molt identificat com una salsa, però no hem d'estar molt orgullosos. I aquí hi ha dues coses. El primer, que la gent de Tarragona, tota la gent de la província, es senti orgullosa de tindre una elaboració que després, durant aquest congrés, discutirem com va néixer, s'ha convertit en una cassola de peix, és una salsa, és una picada. El bo del Romesco és que és transversal, uneix el territori amb tot el producte, amb aquest fruit sec, amb aquest pebrot, l'all, el peix quan fem servir peix, la verdura quan fem servir un calçot, però l'important és que Tarragona demostra que és capdavantera a nivell gastronòmic, que tenim una gran tradició, que això és el bo. Hi ha molts països que
sempre ho dic, que donarien milions i pagarien fortunes per tindre la cultura que tenim nosaltres, perquè això no es paga. I el que hem de fer és estar orgullosos a casa nostra, que ens ho creiem, que ho defensem, que tothom sàpiga què és el romesco, perquè representa molt per la ciutat i per la província, diguéssim, tot el que mou la gastronomia, tota la gent que ens ve a visitar per fer una calçotada, per anar al Serrallo i menjar un romesco de peix, diguéssim, és un valor que tenim, que n'hem d'estar orgullosos, l'hem de potenciar, l'hem de preservar i també el que hem de fer és difondre'l, I tampoc hem de tenir por a les noves generacions que puguin fer coses noves amb el romesco. Nosaltres, per exemple, fem un miso de romesco, I no és que no estimem la tradició, al contrari, diguéssim, nosaltres, al Disfrutar, que és un restaurant que es caracteritza per la creativitat, som els primers que defensem i promocionem la tradició, perquè s'ha de conèixer, Però a partir d'aquí, igual que les civilitzacions evolucionen, la gastronomia també, I el que hem de fer és difondre-ho, compartir-ho, estar orgullosos del que fem i prendre's-ho molt seriosament i saber que tenim un tresor, que és la gastronomia tarragonina, que el romesco, diguéssim, és podríem dir, el pal de paller d'aquesta gastronomia que ho vertebra tot, però que n'hem d'estar orgullosos perquè hi ha molts països que no tenen una elaboració amb tanta història i tan reconeguda arreu del món. I felicitar a l'Ajuntament per la iniciativa d'això, de defensar, de promoure la cultura gastronòmica. Aquí el congrés es diu tecnicocultural. És molt maco, tècnic, perquè és seriós, és un congrés seriós, diguéssim, no venim aquí a parlar de lo guapos que som, de lo bo que és el romesco, diguéssim, hi ha un estudi, hi haurà unes conclusions que al final això servirà com a, crec, diguéssim, per posar una miqueta d'ordre a tants i tants anys de persones que tant a les barques com als restaurants com a les cases particulars estan fent romescos i moltes vegades, diguéssim, el que es diu, si a Vilanova fan el xató, si a Valls fan la salvitxada, al final tot neix del mateix lloc, tots són, diguéssim, fills d'aquesta mare que es diu romesco i hem d'anar units, hem de promoure-ho i estar molt orgullosos del que es fa sobretot des d'aquí a Tarragona i cap arreu del món. Moltes gràcies i espero que tant avui com demà sigui un dia molt maco, que serveixi perquè Tarragona sigui la capital, podríem dir, mundial de gastronomia, ara que aquest any també Catalunya és regió mundial de la gastronomia. Felicitats a tots i un plaer estar aquí. Gràcies. Moltes gràcies a l'Eduard. Ara és el torn d'algú que durant aquestes setmanes ha treballat incansablement, així que demanem que s'apropi a l'escenari el senyor president del comitè científic, el Xavier Allué. Autoritats, amics, cuiners, cuineres, com deia la Montse, ja el tenim aquí. Han sigut mesos intensos de feina i d'aquí 20 anys, quan el Guillermo, que ara us el presento, faci una nova edició del seu llibre del romesco, hi haurà un paràgraf que posarà que el 2025 van fer aquest primer congrés del romesco. O sigui que ja tenim una línia a la història. Esperem que no sigui un únic paràgraf, sinó que tingui continuïtat aquest congrés, sigui amb aquesta fórmula o amb una altra, però ja són part de la història, i no només de la història gastronòmica, també de la història cultural de Tarragona. El Dames i Vells, que perquè no sou d'aquí, és un ball satíric que es fa a les festes de Santa Tecla, va parlar del Congrés del Romesco, i normalment l'únic que té protagonisme aquest ball parlat és l'espineta amb caragolins, que és un altre plat típic de Tarragona, però que no és tan afortunat. Així que estem de sort, que per fi tenim una cita gastronòmica important a la ciutat. Durant aquests mesos m'han preguntat moltes vegades, cal un congrés del romesco? I us explicaré una anècdota d'aquest dissabte, que va ser la primera cimera mundial de la gastronomia, amb ponents i delegats de tot el món. A la taula en què vaig dinar hi havia 10 persones i hi havia 2 països que no havia sentit mai, o sigui que hi havia gent d'arreu del món. Es va parlar de romesco com una salsa icònica del territori i hi va haver una ponència molt curiosa d'una organització anglesa que es dedica a desenvolupar plats locals. Hi ha localitats que no tenen una tradició gastronòmica i aquesta organització parla amb productors, ho fan bé, parlen amb productors, amb cuiners, amb societat civil i desenvolupen plats. I va estar anomenant diferents plats i de sobte diu «I l'arròs de Castelldefels», és a dir,
Castefa no té cuina local i contracta una empresa anglesa perquè desenvolupi un plat local que ara serà l'arròs de Castelldefels i d'aquí 10 mesos serà la tradició de tota la vida. I nosaltres sembla que tenim aquí, com deia l'Eduard, un patrimoni bestial i sembla que no l'acabem d'estimar. La pregonera de les festes de Santa Tecla va dir que Tarragona era una mare que tenia uns fills que no l'estimaven prou. El romesco és una mica... té aquesta història, perquè no només no l'estimem prou, no el practiquem prou, no el trobem prou als restaurants i en aquest congrés esperem engrescar la gent perquè quan vingui un amic el porti a fer un romesco o el faci a casa i comparteixi aquest valor, necessitem que la gent prengui consciència i que l'estimi i el valori. Durant aquests mesos, com ha dit la Montse, hem treballat amb un comitè científic que us vull presentar breument. Moltes vegades és quasi tan important aquell que explica la història que aquell que la protagonitza. Per això hem tingut a l'Òscar Gómez i a la Carmen Alcaraz, que són cronistes i comunicadors gastronòmics que porten anys i que ens han ajudat molt a fer aquest programa. També el Guillermo Fernández, que probablement és la persona que més publica sobre el romesco de Tarragona, no només amb els seus llibres, sinó que té una web molt dinàmica que cada vegada que hi ha una novetat pregunta, fa una mica de recerca i allà queda constància, això és molt important. I després els cuiners. El David Soler probablement és la persona més important pel romesco de Tarragona, no només perquè vas al barquet i des de fa dècades pots demanar un romesco i no cal que siguin jornades, no cal que siguin festes. Tu vas allà, demanes un romesco i te'l fan molt bo, sinó que des del 93 ha vingut publicant llibres sobre el romesco. I la divulgació demostra que hi ha una estima i es dona importància al que té valor al territori. I finalment, probablement la persona més important per aquest congrés, per aquest esdeveniment que estem avui, és el Moja Quaix, perquè des de fa anys està treballant perquè aquesta cita fos una realitat i no només ell, hi ha hagut més gent de la societat civil, però jo crec que ell és la peça clau perquè això sigui una realitat i per això estem tan agraïts. I finalment, fa un moment em deien, hosti, te podries haver posat una corbata i una americana perquè aquest esdeveniment és important. Bé, jo entenc la gastronomia com una aventura i les aventures no es fan amb corbata i amb americana. I ara vull que m'acompanyeu en aquesta aventura on el romesco serà el protagonista. Moltes gràcies. Gràcies, Xaver. Clourem aquest apartat de parlaments institucionals, com no, amb l'alcalde de Tarragona, el senyor Rubén Viñuales. Molt bon dia, seré breu. Jo vull donar les gràcies, òbviament, a la consellera Dan, a tots els que heu participat en que això sigui una realitat. I mirin, aquest congrés no ha estat exempt de certa polèmica. Alguns deien que estaven bojos per fer aquest congrés. I potser sí que estem bojos, o ho estaríem, si no l'haguéssim volgut fer. Perquè la gastronomia és aquest eix vertebrador de la cultura, del patrimoni, de la història, del gaudir de la vida. I a més tenim la sort de tenir, com dèiem els companys que m'han precedit, de tenir el romesco, que és, paraules del senyor Ferran Adrià, que crec que alguna cosa sap de cuinar, ens va dir que és de les poques salses fredes, ja sé que això també generarà cert debat, si és això o no, que hi ha al món. I que això del congrés, en una visita que va venir fa poc a Tarragona, ens va dir és el millor que hem fet a la vida. Dic, bueno, potser no sé si tant, però sí que va donar la importància que creiem que té aquest congrés. I a més, perquè se li dona aquest punt científic. Jo sé que això generarà molts debats, perquè, per exemple, el senyor Xavier Baciana, que el tenia allà per aquí, ja estava discutint si el que teníem fora eren els ingredients o no de fer romesco, i ja els aviso que això serà dur d'arribar a algun consens. El coneixeu bé. Xavi, podries saludar, el públic? Però és un artista, com molts de vostès que estan aquí. Són artistes. Quan anem als seus restaurants, pensin que per molts de nosaltres són les vacances de tots els dies, les petites vacances de cada dia. I moltes vegades quan anem al seu restaurant
portem setmanes pensant, hosti, quines ganes tinc d'anar-hi. I quan arriba aquest moment, és com si fos Nadal. La il·lusió que tens, aquest neguit de veure si hi ha alguna cosa que et sorprendrà, o demanar aquell plat, que sempre demanes el mateix, que sempre dius, no, avui canviaré, però quan arribes demanes el mateix, perquè et fa feliç. I es tracta d'això, et fa feliç. Vostès reparteixen felicitat. És així de complicat i de simple a la vegada. Així que gràcies per fer-nos feliços. Espero que surti algun document amb cert consens o que hi hagi un vot discrepant del senyor Veciana com únic vot particular. Gràcies per aquest congrés i a disfrutar-ho. Doncs benvinguda feta. Comencem, ara sí, amb la primera taula rodona. Només explicar-vos que part de la meva feina també serà fer la de timekeeper. Per tant, us avisaré 5 minuts abans que quedin el temps límit, perquè així tots siguem conscients, tant ponents com moderador, de si ha quedat alguna coseta al tinter que s'hagi d'explicar i sigui urgent. Però així intentem donar-li un ritme intens a aquest congrés perquè surtin moltíssimes coses. Recordeu que tenim també les pauses que feia els dinars per aprofundir, per repreguntar i per fer totes les consultes que creiem i per tant serà un espai idoni. Doncs som-hi, aquesta primera taula rodona del congrés està dedicada al neoromesco i a la seva visió de futur. Un espai per veure com el nostre plat més identitari pot evolucionar i projectar-se a l'alta cuina. El moderador serà el Xavier Allué, que ja l'hem tingut damunt de l'escenari, és historiador, expert en comunicació gastronòmica, conegut pel gran públic com el cocinero fiel i pioner en la divulgació gastronòmica digital. Anirem pujant, exacte. Perfecte, sí. L'acompanyen també l'Eduard Xatruc, com hem dit, xef del restaurant Disfrutar de Barcelona, 3 estrelles Michelin, reconegut com el millor restaurant del 2024. També tenim el Jordi Vilà, xef d'Alquímia a Barcelona, una estrella Michelin, defensor d'una ciutat, d'una cuina catalana arrelada i contemporània. També tenim l'Arnau Bosch, xef i copropietari del restaurant Can Bosch de Cambrils, una estrella Michelin i referent de la cuina marinera, i el Filip Regol, crític gastronòmic i autor del blog Observación Gastronòmica, un dels espais de referència de la crítica culinària a l'Estat. Amb ells parlarem de com el romesco es pot reinterpretar i obrir nous camins de futur. Tot teu, Xavier. Hola. Sí, ja podeu posar. potes i 2 antenes i això el defineix com insecte, però el romesco no té una definició tan clara. Hem arribat a un consens... Estic aquí cridant i no em sento. Ara, jo crec. Ara? Sí. Ara sí. Torno a repetir? No, jo crec que ja queda clar, no? La veritat és que les primeres preguntes era perquè volia començar amb la gastronomia en general, la gastronomia del territori en particular i acabar amb el romesco. Això és un congrés on el romesco és el fil conductor, però no volem estar un dia i mig parlant només del romesco. Des del comitè científic l'hem entès com una família de salses, i amb el Toni Massanés, que vindrà demà, parlant amb ell,
d'aquesta repercussió del romesco arreu, com dient-li, clar, però és que el romesco que coneix la gent és la salsa de calçots. I em va mirar una cara i em va dir, a veure, teniu la salsa més icònica de la cuina catalana, la que coneix tothom, i ara esteu preocupats que no, és que a 20 quilòmetres la fan per calçotada, a 20 quilòmetres amunt fan la xatonada, a Santa Coloma de Queralt la fan amb bacallà i nosaltres el fem amb peix fresc i volem que tothom al món tingui clar quina és la diferència. Diu, no, parleu de romesco en general, intenteu definir unes fronteres, que ja us dic, amb el comitè científic hem estat parlant que hi ha 3 ingredients que són fonamentals, l'all, la fruita seca i el pebrot amb qualsevol de les seves interpretacions, perquè hi ha gent que li posa pebre vermell. Aquí a Tarragona sempre es parla del pebrot de romesco, que té aquest nom, que és el pimiento choricero, i alguns s'hi diu si poses nyora no ho és, però sempre té aquesta vessant, és un pebrot, el que té és un pebrot de moltes fórmules. Mentre fem una mica de temps fins que arribi l'Eduard, deixeu-me que parli una mica del romesco que feia el Filip, perquè veiem que les fronteres són diluïdes. No només porta més de 20 anys escrivint sobre alta cuina al seu blog Observació Gastronòmica, sinó que durant 25 anys va ser cuiner. I ahir me la vas explicar, ens la pots tornar a explicar? Ara no m'atreveixo. No t'atreveixo? Bueno, primero de crític, fa temps que dic que no, de cap manera, que ningú vol ser crític i jo tampoc. Jo soc un bloguer i vaig començar a escriure fa 20 anys a un petit blog perquè havia deixat de ser cuiner i se'm va acudir fer aquest blog i parlar de les meves experiències als restaurants i comentaris que abans compartia amb 20 amics i ara una mica més, però això és la diferència. I el meu punt de vista a mi em fa molt de por. Quan Xavier m'ha dit que volia convidar-me aquí, jo li vaig dir que sí d'una manera molt precipitada, jo crec, perquè ja veig que hi ha aquí erudits del tema i la meva postura potser no és una postura molt popular en quant a la cuina popular catalana. Jo molt sovint parlo de la coca lleidatana i he dit una mica com una provocació que potser la pizza és una hereva de la coca lleidatana per les tropes de Pere IV que van anar allà a Nàpols i totes aquestes coses, però això als italians no els agrada. I què hem fet? Quan els italians han fet de la pizza un plat, una preparació, una elaboració universal que ara és imprescindible a tot arreu, està a tots els caps. Nosaltres que potser hem inventat, els lleidatans en aquest cas, però són veïns, són catalans de costat, doncs no han fet evolucionar la coca, l'han seguit fent d'una manera amb 4 trossos de pebrot i una arengada, una sardina salada, i mentre la pizza, amb el seu passatge per Nova York, va ser creativa, entre cometes, i no va respectar els cànons de la pizza original. Tens aquest concepte, amb la línia del que estàs dient, no sé la paraula que fas servir, però tu dius que la tradició s'ha de trair, crec que fas un joc de paraules i dius tradició o... Tradició i traïció, sí, evidentment, totes les tradicions... Jo faig una pregunta una mica provocativa també. Quan comença la tradició? Hi ha una data de la tradició? No. La tradició és una cosa que es construeix amb moltes tradicions i aportacions i al final no se sap on comença i on acaba. I on acaba és el que ens interessa, potser en el cas del romesco, perquè ja tenim el mot, ja tenim la paraula, ja tenim més o menys el concepte, i ara seria de no fer els errors, potser, dels que han fet, per això utilitzava la metàfora de la comparació amb la coca, de no fer aquesta... Jo vaig menjar, l'any passat vaig passar per Pons, allà el poble que és l'epicentre de la coca,
i vaig menjar una coca que era infame, no? Segurament feta del dia anterior o del matí, amb el gustos avorrit de sempre. I jo crec que el romesco aquí tenim una oportunitat, perquè és una salsa nova en el fons, no és tan antiga, no? Potser el primer romesco al segle XIX, al final del segle XIX, i tenim encara l'oportunitat en aquest moment que la cuina catalana està, entre cometes, de moda, torna a ser de moda, o lo és per primera vegada, no ho sé. Tenim l'oportunitat d'obrir el concepte i d'obrir sense trair molt l'essència d'un romesco, fer-lo evolucionar. Ahir parlava amb un cuiner que es diu Oriol Lager, que va obrir a Barcelona fa 25 anys el primer bistronòmic de Catalunya, que es deia Elot, i ara des de fa un any està a un restaurant d'un gran hotel a nivell d'un turisme brutal, internacional, i allà li han obert un espai que es diu l'Anxova Divina, ja el nom és suggestiu. I allà fa una romescada, l'he tastat fa un mes i mig i tal, un rap enromescat, boníssim. A Barcelona, jo aquesta preparació no la trobo a cap lloc. Segurament hi serà, però és molt complicat, no? De fet, a Tarragona també tenim aquesta assignatura pendent, perquè tampoc és tan fàcil trobar-lo, no? I necessitem que, si tothom va a Segòvia fa un cochinillo, tothom que va a València fa una paella, tothom que va a Astúries fa una fabada, tothom que vingui a Tarragona hauria de fer una romescada. És com el pas lògic, però clar, al restaurant si no t'ho demanen no ho fas i el client si no ho troba no ho demana. Bé, és una feina que tenim a fer i si no en tinguéssim feina seria un drama, o sigui que està molt bé. Arnau, vosaltres traieu el romesco? Hòstia, és que són preguntes molt complicades. Bueno, bon dia. Anem per parts. Si li preguntes a mon padrí, tornaré a traïm el romesco perquè ell el mullava amb aigua i nosaltres el mullàvem amb fumet de peix. Vull dir, anem una mica el que diu ell, a on comença la tradició. Però sí que és cert que jo penso que de la forma com que si te'n vas a Segòvia fas un cochinillo, si te'n vas a València fas una paella, no? Que es poden fer tots per a totes bandes i tothom fa garrins i tothom fa paelles i tothom fa el que es fa aquí autòcton, perquè al final és Espanya, és Catalunya, i la cuina està bastant barrejada, no? Però sí que és cert que cada cosa té una cosa icònica i jo tampoc entenc a vegades perquè aquí a Tarragona, amb la tirada que té això i l'icònic que és, que li agrada a tothom i que és algo, encara que sembli mentida, per explotar, no ho explotem i ens fa com una mica de vergonya explotar-ho, perquè què vol dir? Que ets un cuiner menys bo per no fer coses modernes o per fer una romescada o per tindre una romescada. I de fet nosaltres, després una cosa que vull parlar, nosaltres anem cap allà una altra vegada, vull dir, no ho hem deixat mai de fer, però sí que sota demanda i tal, i ara és una cosa que promocionem molt perquè la veritat és que jo quan me diverteixo molt cuinant és quan faig aquest tipus de guisats, ja no... que m'agrada molt fer menús degustació i això, però tornant al tema que me'n vaig de si cal trair o no, jo crec que la tradició una vegada està estipulada des de saber on va començar i més o menys el que s'entén per tradició, no s'hauria de trair, se pot variar, però sempre tenint en compte que la varies i sempre tenint en compte que saps de quin punt de partida parteixes i sempre tenint en compte que precisament per fer autòcton un producte d'una terra i saber com es fa has de saber anar a l'original i fer l'original. I a partir d'allí, si resulta que del romesco doncs dius, no, mira, hem fermentat els alls, les nyores i tal, i hem fet un mole, com un mole poblano, però a partir del romesco. Vale, perfecte, com una variant. Però si hem de defensar molt el que serien les coses autòctones que tenim a la terra i les hem de defensar amb ungles i dents, almenys fins que passin 100 anys i es prostitueixin com la pizza, però que llavors ja siguin universals, qui ho faci s'ha de conèixer molt bé, perquè jo crec que la modernització d'una tradició ve coneixent molt bé la base de com se fa una cosa, no? Però vosaltres, de fet, feu dues versions, no?
Bueno, nosaltres fem moltes versions del romesco, però les dues molt tradicionals. I les dues fem el romesco de marisc, que es menja a qualsevol restaurant de la costa tarragonina i cambrilenca, que et posen un pot de maionesa i un pot de romesco quan demanen uns calamars a la romana, i que crec que és algo que cada vegada es fa menys i una cosa que és molt curiosa i molt típica d'aquí, o sigui, a tu et falta aquella salsera de romesco i maionesa, i aquell romesco, almenys a Cambrils, l'entenem de forma diferent al de calçot, de forma diferent a la xatonada i de forma diferent al romesquet calent, que és la romescada calenta d'això, perquè no porta verdures, no porta escalivats i és tot en cru. I nosaltres fem aquesta vertent, però des d'una part tradicional que sempre s'ha fet així, almenys a Cambrils, i en acabat fem el romesquet calent, que és l'inici de tot, vull dir, que neix a la barca en calent, no? Que és el que podríem dir més cap amunt suquet, més cap a baix caldereta, o amb diferents variants, però sempre va sobre aquells tipus d'ingredients que hem dit, doncs les ametlles, els pebrots i el pa fregit i el tema aquest. Llavors, la gràcia d'això és que quan parlem d'això sapiguem de què parlem abans de fer una variant. A partir d'aquí després, clar, si ho has de fer atractiu, doncs sempre hi ha aquests punts més característics. Sí, jo entenc que el Filip parla d'això, de conèixer la tradició. Si no la coneixes no la pots trair. La idea era començar del general a l'específic, però ja estem en temes de romesco. Eduard, ens expliques el que feu al Disfrutar ara mateix? Sempre, a veure, nosaltres som un restaurant que intentem fer una cuina creativa, però diguéssim, nosaltres som 3 cuiners, el Mateu, que és de Roses, l'Oriol de Barcelona i jo, que soc de Vila-seca, d'aquí de Tarragona, i nosaltres sempre, diguéssim, el nostre ADN, per així dir-ho, és català i de costa, i els 3, i són persones que tota la vida, a casa nostra la cuina ha tingut sempre molta importància, com per tots els catalans, diguéssim, el fet de la cuina és una cosa cultural. I sempre ens ha encantat menjar, sempre hem sigut inquiets, i al final la cuina tradicional és el punt de partida. Abans disculpeu-me que he arribat tard, però ara estaves dient que el Filip ha dit de conèixer la tradició per acabar poder fer coses, i és així. Diguéssim, hem de pensar que la modernitat malentesa passa quan vas a algun lloc, a un restaurant, tant d'aquí com de fora, d'on sigui, i et posen una versió, imagina't, una versió d'un romesco. I tu t'ho menges i allò ni s'assembla, ni està igual, ni està millor, ni està quasi igual que l'original. Al final la cuina és cuina. I sempre ho diem, hi ha cuina tradicional, hi ha cuina popular, hi ha cuina moderna, hi ha cuina creativa, el que vulguem, però al final hi ha bona cuina i mala cuina. Tu pots fer un ou ferrat i que sigui meravellós, o pots fer un ou ferrat i si l'ou no és fresc i l'oli no és bo, o està recremat o no fregeixes bé, doncs serà un xurro. Doncs això és una cosa que no hi ha discussió. Diguéssim, la tradició s'ha d'estimar, s'ha de preservar, s'ha de divulgar i s'ha de conèixer bé. Jo ara quan va sorgir, que em vas comentar la idea de fer aquest congrés, ja com a curiositat, al final, diguéssim, els cuiners també tenim una cosa que som molt inquiets i sempre ho diem, aprenem cada dia i jo segur que avui marxaré d'aquí aprenent moltíssimes coses, però si tu poses recepta tradicional de romesco, avui en dia amb les IAs i l'internet i tot això, costa perquè en acabat te poses a llegir la recepta i hi ha coses que no t'quadren molt, o busques història del romesco, hi ha moltes versions, què passa? Que després pel coneixement de la lògica, doncs jo suposo que hi ha una cosa natural, que és que està clar que el romesco com a paraula és d'aquí, és de Tarragona, en acabat no està tan clar si va començar la barca o va començar més amunt, aquí hi ha diferències, però després sí que més que res jo crec que el romesco uneix diferents elaboracions que tenen uns productes essencials, que són els fruits secs, que és el pebrot i que és l'all. Perquè en acabat hi ha gent que podem dir si porta tomàquet o no porta tomàquet, coses d'aquestes. I després també el tema de les coccions. En acabat ja entrarem amb els puritans de que si la salvitjada, que és la salsa del calçot, que també té una lògica que ha d'anar escalivat. Si escalives un calçot, escalives el tomàquet i l'all,
O si la salsa al xató, doncs que allà va tot cru i porta l'anxova. Però bé, al final, l'important és aprendre a el que és saber fer un romesquet de peix, a saber fer la salsa meravellosa que fan a Can Bosch, que jo sempre la tinc gravada al cap, el romesco, jo que soc... Ma mare sempre li agrada menjar el peix i sempre que hi havia alguna celebració doncs anàvem a restaurants d'aquí, tant de Tarragona com de Cambrils. I jo me'n recordo del Can Bosch, el romesco que posen no és el romesco que la gent entén, és que són coses molt bàsiques, però a Barcelona tu poses el romesco que dona Can Bosch a la taula, la salsa freda, dic, i allò la gent potser ho prova i no t'ho identifiquen com un romesco. I al final, diguéssim, és aprendre-ho. Hi ha moltes variacions, igual que una maionesa, ara diríem, i que és super més simple que una maionesa, però si la fas molt fàcil, amb oli verge o amb oli 0,4 ja et canvia total, o si li poses llimona o li poses vinagre. Doncs el romesco, el bo que té és que té tants matisos i és tan ric que el romesco en si no és un plat, no és una elaboració, no és una salsa. Hosti, el romesco és un concepte que ha anat traient. Jo que crec que aclariria una miqueta, jo no soc científic ni res, però que tinguéssim adjectius. Pot haver una salsa freda de romesco, pot haver una salsa calenta de romesco, pot haver un guisat de romesco de peix, n'hi poden haver de carns, perquè també se'n feien abans de carns, ara això s'ha deixat de fer, però l'altre dia vaig veure a les xarxes que els conec molt perquè som família política, per així dir-ho, els d'aquí de Tarragona del Gordo feien uns callos. Hosti, per què no? Avui provarem callos que els farà el Xavi del Nàutic amb romesco i, de fet, el Pep Noguer, que porta la font de Catalunya Ràdio, va proposar, va dir, escolta, teniu una crisi de la fruita seca i, en canvi, a Lleida estem produint festuc. I va dir, per què no feu un romesco amb festuc? I al Gordo també el van fer. És d'un color verd estrany, però queda bé. Seguim amb aquesta idea, ara sí que obrim perspectiva i, Eduard, m'agradaria que ens expliquessis, tu que estàs a una lliga global que costa d'entendre, què és ara mateix el que diries que mou la gastronomia en general? Cap a on va? Quines són les tendències? O vosaltres sou més pioners i no mireu el que està passant fora, sinó que feu i com ho enteneu, això? No, a veure, nosaltres, diguéssim, no és que vagis a contracorrent ni molt menys, diguéssim, perquè el que has de fer, i més si et dediques una miqueta a fer coses noves de creativitat, doncs estar a l'aguait del que passa a tot arreu, no? El que sí que està clar, doncs, que hi ha una tendència global, però que és així, però que ja no és gastronòmica ni de restaurants, sinó que jo diria que ja és de societat, no? Diguéssim, els restaurants hem de ser sostenibles a tots els nivells, i això ja és punt i final, no? Diguéssim, aquest és el gran repte per la restauració. A partir d'aquí, sempre hi ha hagut la mateixa polèmica. Ahir ho parlava una persona que ens va vindre a veure, el tema de si els menús de degustació llargs estan morts o no. Nosaltres, quan vam obrir el Disfrutar, ja ens deien que duraríem 2 dies perquè els menús de degustació llargs no tenien futur. Jo sempre ho dic. Hi ha pel·lícules de 20 minuts que als 10 minuts apagues la televisió perquè són un rotllo, i hi ha pel·lícules de 5 hores que quan acaben et sap greu perquè t'agradaria seguir veient. Al final és l'interès i la qualitat que hi ha en la proposta gastronòmica. Tu te'n pots anar a menjar un romesco en un restaurant i que sigui una experiència meravellosa, que et mengis aquell plat. Jo me'n recordo en un restaurant d'aquí de Tarragona, i no vull dir noms per no fer propaganda, però em vaig menjar, i això deu fer 9 anys o 10, un romesco de rajada amb cigrons, que jo el tinc, però és que el tinc al cap. Diguéssim, aquell plat és el que dèiem, no? Al final la cuina t'emociona o no t'emociona, no? Al final menges perquè tens gana, però hi ha vegades on menges per conèixer i per buscar allò que et desperta alguna que dius, hosti, això què és, no? Doncs jo aquell plat el tinc aquí al cap, i al final la gastronomia és mundial, diguéssim, no? Jo sempre ho he pensat, què té de dolent fer sushi? Si ara aquí obrim a Tarragona un restaurant de sushi, té alguna cosa de dolent? No, mentre ho facin bé. I potser podran fer servir un arròs del Delta, m'ho invento.
i podran fer servir el peix blau de Tarragona per fer un nigiri de sardina, no ho sé, no? Encarat que tothom busqui les seves coses. Això és el que ens falta, perquè d'aquests de 400 persones obren cada dia i tot és amb peix dolent i amb arròs dolent i tot és dolent. Ja, però no es pot, diguéssim, estem parlant de, en aquest cas, d'alta gastronomia, no? Diguéssim, aquí aquest senyor té un restaurant d'alta gastronomia, el senyor Felip Regol és dels experts mundials, i no és per fer la pilota, no t'ho dic així, però un senyor com ell que sàpiga tant, i a banda d'això, que sàpiga tant la història, perquè hi ha molta gent que aquest senyor porta molts anys. És part ja de la història. I viatjant, perquè també al final, diguéssim, si tu te mires sempre al malic, però a vegades has de sortir. I ara quan deies el del festuc, jo pensava que, perquè l'altre dia pensava, quan havia de vindre, què s'assembla al romesco, al món? I dic, hosti, potser els moles mexicans, tenim moltes coses en comú, tenim el morter, tenim el fruit sec, i al final els moles mexicans, que també els hi passa una miqueta, perquè també tenen el dilema de si és salsa o si és el plat amb peix o si és el plat amb carn, o sigui que s'assembla molt, però els moles mexicans, la gran evolució que han tingut, a banda de si fan servir cacau o no, és el fruit sec. Fan moles amb pipes de carbassa, fan moles amb nous, fan moles amb festucs, no? Què passa? Doncs que potser el romesco també hem de ser conscients. El romesco té molta història, però dintre, si ho posem com a històric, amb elaboracions, és jovenet. No sé si encara no és vell, que parem 150 anys. Pot ser que d'aquí 150 anys, per què no? És que al final també la gastronomia, el tema de l'agricultura i l'evolució, si d'aquí 4 dies, mira, mon pare tenia avellaners i ja estan arrencats, hem de ser conscients, doncs potser, jo què sé, si d'aquí 100 anys tenim avellanes al Camp de Tarragona, potser hem de tindre festucs o una altra cosa, diguéssim. I al final la gastronomia es va adaptant, però el que és important i el que m'agradaria és que hi hagués una fulla de dir què és el romesco. Això ja li demanarem que facin els sàpiens del romesco quan vinguin els de la Wikipedia, que també hi seran. Per fi ja tenim el Jordi Vilà. Acaba de publicar un manifest de la cuina catalana i és interessant perquè si preguntes al Ferran Adrià o a la Carme Ruscalleda van dient pel món que la cuina catalana està en el seu millor moment de la història. Jo diria que estic d'acord, però el Jordi Vilà està reivindicatiu perquè diu que la necessitem recuperar. Explica'ns com és aquest manifest. Hola, bon dia a tothom. Disculpeu que hagi arribat una mica tard, però estàvem fent voltes per Tarragona. Ja m'ho imagino. Perdoneu. Bé, no, nosaltres diguéssim que tot i que és a dir, amb el que seria una mica la visió més optimista i també realista, és que jo crec que s'està normalitzant un fet que venim d'uns anys on la motivació d'aquest ofici ha estat molt lligada a tot aquest moviment i aquesta revolució gastronòmica vinculada sobretot a la figura del Ferran Adrià, l'Eduard, els disfrutals que han format part, que han sigut centre nuclear de tot això, però això generava un dèficit del jovent que tingués la motivació i la il·lusió de ser cuiners per cuinar el que cuinaven a casa les mares, les àvies, la tradició, diguéssim. L'enfocament i el focus estava posat molt en tot el que era la creativitat i l'avantguàrdia. I això és una cosa que en el fons està destinat per uns quants escollits que tinguin la capacitat de sacrifici que això requereix. I certament, últimament, sobretot per part de gent jove, s'està equilibrant, és a dir, segueix existint això i és important que estigui i que sigui una miqueta el pal de paller, la referència al món de la creativitat i l'avantguàrdia, perquè és el que ens ha portat fins on estem, però ara està creixent per sota i s'està normalitzant aquest fet que hi hagin cuiners amb la motivació de voler fer aquesta cuina que surt de dins, més normal, de normalitzar tot això. I això és necessari, sobretot en un moment en què la cuina catalana o les cuines tradicionals estan desapareixent
del dia a dia. Del dia a dia de les cases, sobretot. Això és un problema i el manual d'autodefensa que nosaltres vam promoure, sobretot, està focalitzat sobre aquestes amenaces que és la globalització en general on vivim, on se'ns imposen, sobretot des d'aquest model tan americà de consum, que jo sempre dic, dels americans hi ha moltes coses a copiar, però precisament la gastronomia crec que no? I ens entra tot a través d'això. I en canvi, per com evoluciona la societat a nivell domèstic, ja no hi ha... No és que no hi hagi temps, no li volem donar el temps que requereix la cuina. La cuina necessita temps. Això és així, no? I en qualsevol de les seves modalitats. I no li volem donar aquest temps. Això ara queda una mica en mans de l'ofici, dels cuiners, i per sort està sorgint tot aquest moviment de cuina catalana que inclús et diria que està passant a Galícia, a Astúries, és a dir, el terroir, que en diuen els francesos, la part territorial, i això és meravellós perquè va marcant una mica la identitat. Jo crec que sempre que viatgem volem menjar-nos el lloc on estem, diguéssim, que forma part d'una forma de ser i d'una forma d'estar al món. I aquesta és una miqueta, és que em podria enrotllar molt, perdoneu, no, però va una miqueta focalitzat cap aquí. Tot i així, queda molt camí per fer en cuina catalana. És a dir, a Barcelona mateix, si tu busques restaurants que facin cuina catalana ben fixada, ben estructurada, amb un nivell alt, no és tan fàcil. També dependrà a què li diem cuina catalana, perquè aquesta és una altra. És difícil definir fronteres. A mi una de les coses que veig que és una tendència, i ara el Filip, si voleu, ens ho comenta, és com un procés. Tenim la tradició, després l'alta cuina fa una reinterpretació d'aquesta tradició, però alhora transforma la tradició. Per posar un exemple tonto, fer les salses amb menys farina, i que estiguin lligades i que sentin millor i que siguin més saludables. Aquest ha sigut un viatge de la tradició a l'alta cuina. L'alta cuina ha fet una reinterpretació o ha portat un plat tradicional a l'excel·lència i la pròpia tradició agafa aquestes bones idees. Tu veus això a l'alta cuina o com veus el panorama de l'alta cuina en relació a la cuina tradicional? Ostres, això és obrir una finestra important, això. I encara no havia acabat el tema això del romesco evolutiu, no? Quina concepció tenim de la tradició, no? Una concepció tancada i el romesco és això i no és cap i tal, i en quin moment hem decidit que era la recepta definitiva, o fent romescos, entre cometes, que pot fer el Jordi, que són molt interessants, tota la feina que ha fet últimament aquests anys sobre el romesco, i fins i tot Eduard han fet un romesco a disfrutar allà molt, molt evolutiu i que pot fer polèmica en aquest ambient una mica, un romesco amb miso, no? Crec? Entre altres coses. Llavors, jo estic més a favor d'obrir. És a dir, la metàfora que he utilitzat abans sobre la coca, que no hem de fer l'error que s'han fet amb la coca, de tancar el tema, l'hem d'obrir. I l'altre dia, parlant amb l'Oriol Lager, que va citar abans, em va dir que feia un romesco d'alga nori per acompanyar un cargols de punxes. I la seva romescada, que a mi em va agradar molt, m'ha explicat com la feia. El font de peix ho feia allà, era una aportació interessant que feia totes les espines, les raspes rostida, ben rostida, i després li barrejava un romesco bastant tradicional. Però el resultat era esplèndid. És a dir, la tradició hem de fer-la evolucionar per millor defensar-la, jo crec. S'ha de saber, evidentment, el punt en què pot bascular una altra cosa. I la tradició
de la qual parlava abans, s'empodera de tot i ja és una altra cosa. L'hem vist amb els gaspatxos que han fet els andalusos. Hi ha hagut una evolució de gaspatxo i hi ha un moment ja trobaven a les cartes gaspatxo d'advocat i gaspatxo de remolatge, era ja una altra cosa. I això, la línia és molt fina i el criteri s'ha de definir bé el que és o que ja no és una altra cosa. El Pep Noguer ha fet una proposta curiosa també, perquè com hem estat parlant durant mesos, de fer del romesco també una sopa freda. Ell va proposar, i de fet, si entreu al seu Instagram, la va preparar. Va dir, estem aquí amb salmorejos i gazpachos, i va fer una versió que en comptes de ser la salsa de calçots amb oli, és amb aigua, i amb aigua freda, i queda una sopa, i l'heu de provar perquè també és molt curiosa. Si obrim focus, com veus la forma de la cuina catalana? Podríem arribar a dir que l'esferificació que té 20 anys és cuina catalana i ja és cuina tradicional o no? Aquesta pregunta és massa difícil. Deixem-la córrer. Com està en forma la cuina catalana o no? Hi ha un bon moment que està de moda i això és bo o pot ser perillós, perquè si es només una moda, jo crec que he d'agafar aquesta finestra que s'obre en aquest moment, que tornem, com l'ha dit Jordi, a l'aspecte territorial. Jo vinc de Galícia ara i som molt conscient del patrimoni que tenen, que estava totalment perdut amb el producte i com tractar-lo i moltes coses. Tenen gana de defensar Galícia al plat, no? I això és una cosa que torna. A França tot això va desaparèixer fa molt de temps, la cuina tradicional, encara hi ha coses, la bouillabaisse, que allí van sopar una cosa que era molt semblant a una bouillabaisse. El llagut? Exacte. Però les grans cuines regionals franceses les van matar, entre cometes, per una cosa que semblava molt positiva en aquell moment, que era fer la gran cuina clàssica francesa, l'Escoffier, molt centralitzada, amb uns termes i uns preceptes molt definits, i això es va fer al preu d'aixafar totes les cuines regionals que estaven com assimilades a una concepció una mica girondina o federalista o passeista fins i tot de la cuina, enfront de la gran cuina francesa que era unificada i projectada al món. Doncs tot això jo crec que hem de tornar. Aquí no ha passat perquè aquí l'identitat catalana, gallega, tot això és molt més resistent que a França, però hem d'aprofitar aquest moment per recuperar la tradició i definir quina tradició volem, quina concepció de la tradició. Perquè jo he vist gent que defensa la tradició i són capaços de fer un arròs amb carnaroli i parmesà. O sigui, això també és molt perillós. Bueno, no vull. Arnau, posem peu a terra. Vosaltres que feu romescos tradicionals i buscant l'excel·lència, quina és la reacció dels clients que no estan habituats? És a dir, teniu bona acollida, el coneixen, el gaudeixen? I és que em bull el cap. Em bull el cap perquè... Si has d'intervenir alguna cosa que s'ha dit, endavant. Són temes que creuen unes línies tan fines tot el rato que podríem estar aquí 20 hores parlant. I totes són certes, o sigui, totes són certes, perquè jo he tingut la sort de conèixer molt la història del bulli des de prop ja per mon pare, perquè mon germà hi va treballar, perquè hem tingut sempre amistat, perquè jo també vaig passar pel Disfrutar en el principi dels principis i perquè hi passo 2 o 3 cops l'any. He treballat amb el Jordi Vila i allí bastant durament i a més en una etapa quan jo començava de cuiner, una cosa que a mi em va obrir molt els ulls, molt, i de fet me va fotre una sacsada molt heavy en els començaments de quan jo feia de cuiner, que ja venia molts anys de fer hostaleria, però amb el Jordi vaig entendre moltes coses,
i és un restaurant que potser és l'únic restaurant que visito 7 cops l'any o 5 cops l'any o el que sigui, no? Sí que és un restaurant que als cuiners us agrada molt. Això Si sempre puc. m'ho diuen. És el meu preferit. O sigui, el que fan ells i van fer sempre és la clau de que fotés un vuelco a la cuina catalana al món i és super necessari, i a més no parlaria d'ells en concret perquè ells amb qualsevol dels 3 que parlis coneixen el dedillo a la cuina tradicional, vull dir, però el dedillo i tots són de costa, tant l'Oriol com ell com el Mateu. El Jordi és superdefensor de la cuina, és la resistance de tot això, però realment utilitza un concepte molt modern que juga entre la línia de preservar, divulgar aquesta cuina catalana, però sempre amb un toc modern boníssim. No modern, jo diria que amb molta perspicàcia, no? A l'hora de posar un romesco, com em deia abans, no ho sé, té plats amb conceptes que engloben tota la cuina catalana i al mateix temps juguen amb aquella modernitat també, no? A l'alquímia, però després al costat si fas un romesco te'l pots menjar tal com és, o fas un plat tradicional de la cuina catalana es respecta al màxim. I aquí és on volia arribar, perquè de fet aquesta conversa l'hem tingut moltes vegades i jo realment estic molt influenciat pel Jordi. I realment, per exemple, el plat nostre del primer menú tradició és un escabeig fred d'anyora, que és el que vendria a ser un ceviche amb leche de tigre. Al final l'escabeig fred d'anyora no es ven, i si dius ceviche d'anyora sí es ven, o ceviche cambrilenc. Bueno, anem a discutir-ho, entre comercial i romàntic, però fem-ho venir cap a casa una mica. Amb l'anyora, amb el cambrilenc, amb el ceviche català, si vols dir-li, però català, com que tens molta gent de fora també, a vegades aixequen polles, doncs pots dir cambrilenc o pots dir, si tens un parell de pebrots, escabeig fred d'anyora, però realment en vens molt menys que si dius ceviche cambrilenc o tal. Hòstia, per què? No? Que és una mica la pregunta que deia abans. Per què, collons? O a l'últim postre. La nostra versió del menjar blanc. Ni un. Crema d'ametlla, confitura de llimona, gelat de canyella i llima, bum, bestseller, el mateix. Divulguem-ho, hòstia. Divulguem-ho, fem una mica, quan te diguin no, provi'l, que això és el típic que feien les iaies, bueno, a mi de la meva iaia no m'agradava, però a mi el que fa l'Albert m'encanta, no? I és una versió superpurista del menjar blanc. I aquí salto a l'altre que dèiem abans, per no allargar-me molt. Jo crec que sí que la tradició, una vegada globalment se creu de dir, bueno, doncs això era així, és igual on comencés, però quan popularment s'enganxa amb aquell espai-temps que es dius, vale, el romesco és això, no? Sí que abans trobaríem altres coses i tant com gent ho feia amb la carn, perquè mon avi ho feia, com després podem trobar noves versions, però entenem que sí que és això. I allò, per molt que es variï, per molt que es facin vertents, per molt que es faci una modernització, s'ha de saber què és allò, perquè si no, perdem identitat a l'hora d'explicar-ho. I si volem que el missatge sigui contundent, sí que s'ha de saber fer allò. Ara, però jo faig un mole de miso, collonut. Ara jo faig o a partir del romesco calent, doncs m'he inversat la versió freda amb festuc de Lleida, que és molt nostre, i tal, sí. Però sapiguem-ho, sisplau, perquè llavors quan vinguin a preguntar sabrem les noves versions i no el que seria la tradició en si. I el risc que correm, i aquí acabo, és que passi el que diu l'Eduard. La modernització malinterpretada perquè no es coneixi una tradició és una prostitució que desemboca en el fracàs perquè tothom se pensa que tot val. És a dir, unes sabates són unes sabates i se van inventar per no trepitjar el terra, per no tenir fred i per no punxar-se. Ara, clar, després n'hi ha d'aquesta tela, d'aquesta altra, amb aquesta sola, aquesta altra, d'aquesta marca, d'aquest color, etc. Però les sabates van als peus, això està claríssim, no? Doncs all, ametlla, nyora, pimiento choricero, el que vulguis dir-li, però allò s'ha de tenir clar, penso. Perdó, Ja acabem. Començo la meva feina, queden 5 minuts. Molt bé, molt bé. Vull acabar amb l'Eduard perquè per sort tenim el Jordi Vilà ara amb una ponència de cuina que ens parlarà dels seus romescos i d'aquesta part no hem parlat però ara podrem parlar tranquil·lament.
Tenim una taula rodona sobre el futur, on parlarem de la intel·ligència artificial i el romesco. Tenim una taula rodona sobre el passat, on farem romescos ancestrals. I aquesta era una mica una taula rodona del present. Però m'agradaria saber com s'imagina el futur, l'Eduard, cap a on anem. Hosti, vaya pregunta. No, cap a on anem en clau de Romesco Tarragona? No, amb gastronomia en general. Cap a on, o sigui, on veus, a part de la sostenibilitat, que això ja és ara, vosaltres esteu fent servir intel·ligència artificial, no? No, bueno, això és... Jo crec que això també va lligat a les persones. Nosaltres sempre hem entès que la cuina, per sort, és un ofici. Diguéssim, i la cuina s'ha de cuinar, s'ha de tallar, s'ha de coure, s'ha de tastar, s'ha d'emplatar, s'ha d'anar a comprar el producte, has de tenir un coneixement. I al final jo crec que és com tota la vida, diguéssim. Hi ha una cosa que és l'aprenentatge, que hi ha la cultura, hi ha el coneixement que té una persona, que una màquina, per sort, no ho podrà substituir. Sí que hi haurà treballs mecànics, no sé, posar tornillos o posar coses dintre d'una bossa o coses que no tinguin ànima. El bo de la cuina, per sort, i que ens salvarà, crec jo, és que la cuina va de persones. Diguéssim, una màquina, sí que hi ha màquines avui en dia que te fan paelles i coses d'aquestes, però aquella paella serà impersonal totalment, diguéssim. Les persones que van als nostres restaurants, i hi ha tants i tants restaurants, o la gent que se'n va menjar un romesquet aquí a Tarragona, diguéssim, no buscarà una màquina, perquè al final també la gastronomia és això, són les persones, és en el lloc, que t'atenguin, o sigui, veure el cuiner, veure el cambrer, que et preguntin què t'agrada, què no t'agrada, com ha anat, que et portin el plat. I en acabat a l'hora de cuinar hi ha una cosa que és el coneixement. La intel·ligència artificial, nosaltres hem fet proves i te pot anar bé o pot servir a dia d'avui una miqueta com a eina per donar-te idees. Jo conec cuiners que m'han dit, hosti, l'altre dia, faig unes mandonguilles i jo li poso allà a la IA, li pregunto la recepta i li dic, que jo em vaig quedar blanc, me fas unes mandonguilles amb l'estil del Ferran Adrià i la Carme Ruscalleda, i em va fotre unes mandonguilles que flipes. Dic, bueno, escolta'm, però és que tu te pot donar una recepta, però és que tu l'has de cuinar i has de tenir un criteri. O sigui que la intel·ligència artificial pot servir com a eina, però hi ha una altra cosa, que això ja no ho descobrim els cuiners, diguéssim, això és una cosa de societat, diguéssim que al final es veu els exàmens dels nens quan van al col·legi i tot, diguéssim, hi ha un aprenentatge que és real i el nostre ofici ha de ser un aprenentatge real, diguéssim, perquè pots haver llegit molt, diguéssim, llegeixes molts llibres, tot el que vulguis, però encara quan aprens en realitat, ara posem un exemple, llegim una recepta d'un romesco, la llegeixes i, hosti, com es fa, i i la repeteixes. Si tu no l'has fet, tu no en tens ni idea. Diguéssim, tu l'has de fer, i la cuina és una cosa que es demostra cada dia. Nosaltres hem de demostrar el que fem. S'ha de cuinar perquè te venen clients i te diuen, bueno, xato, ja pots saber molt que el que m'has donat està bo o no està bo, no? I al final la intel·ligència artificial hem d'entendre com una eina més que dintre de la gastronomia pot servir per moltes coses. Ens podrà servir per ordenar, per donar idees, el que vulguem. Però, per sort, la gastronomia és un ofici que va de persones. El que dèiem, abans de dir el romesco de rajada, que em vaig menjar, hosti, allò jo ho tinc a dintre perquè és una emoció, perquè com que som persones tenim records, i la gastronomia fa que despertis això. Abans hi havia gent que deia, ai, quina gana. Al final hi ha una cosa que les màquines no t'ho... Molt bé, doncs ho deixem això, amb una cuina amb ànima. I ara ens acompanyeu? Sí, canviem. Moltes gràcies a tots. Canviem d'espai, gràcies, un fort aplaudiment. Increïble tot el que ja hem començat a aprendre i desaprendre, fins i tot us diria. Canviem d'espai perquè ara tenim ganes de veure l'acció. Tindrem el Jordi Vila que s'atrevirà a posar-se davant dels fogons. Per tant, ens mourem a l'espai de cuina, pujant les escales. Ja veureu les indicacions. Res. Has estat bé?